Ja fa més d'un any que existeix la idea de reunificar els dos instituts més antics de Cardedeu. Tot i que ara fa un temps que aquest procés està aturat, es dona per fet que tard o d'hora s'acabarà produint. Des de la direcció del Raspall i del SUI es tenen punts de vista força diferenciats respecte a aquest fet. La unió dels dos centres tard o d'hora segurament s'haurà de produir perquè la meva posició no ha variat des de quan fa 10 anys doncs, es va produir la separació. Una separació que per mi va ser un error i aleshores s'ha hagut d'anar pagant al llarg d'aquests anys. A veure, respecte a la fusió, tant el claustre com bueno, les opinions que tenim de l'AMPA que en principi no són partidaris o no ens anima precisament la idea de fusionar-nos amb el Raspall, no perquè tinguem res en contra del centre, sinó perquè creiem que no és necessari en aquests moments. Si s'ha de fer, evidentment, doncs es farà i s'intentarà fer el millor que es pugui i col·laborarem amb tot el que hagin de col·laborar, però no creiem que sigui oportú ni necessari. En aquests anys també s'ha anat creant una pròpia cultura de centre i tant el SUI com nosaltres, tot i que no hi ha moltes diferències, però sí que hi ha la seva pròpia dinàmica d'aquests cursos. I aleshores no pot unir-se per un rampell del departament, igual com va ser per un rampell, una falta doncs, de previsió o el tema de la separació. A nivell pedagògic suposa doncs, que dos centres que tenen tots dos unes línies molt vàlides però diferents, on han de trobar una línia pedagògica amb la que estiguin doncs, d'acord en els equips directius actuals com els claustres que hi ha en aquests moments, cosa doncs, que pot necessitar el seu temps, pot ser més fàcil o més difícil, però això necessita un cert temps. Fa 10 anys el centre va arribar gairebé a 1.000 estudiants i jo crec que es va demostrar que la gestió es podia portar perfectament. I després, a nivell d'organització, implica un centre molt més gran, amb molt més número d'alumnes, amb el que perds una mica doncs, el control, en certa manera, doncs, de quin alumne tens, de com és. No el pots conèixer tant i, per tant, tampoc et pots ajustar tant a les necessitats que pugui tenir aquest alumnat a nivell pedagògic, a nivell personal. Si es fa sense presses, es pot anar pensant que hi ha gent que es jubilarà. Aleshores, són places que no cal que es quedin substituïdes ràpidament per concursos de trasllats i aleshores doncs, no hi haurà ningú que en surti mal parat. A nivell laboral, que es perdran doncs, llocs de treball en aquí, val? En aquí al poble, de gent doncs, que ja fa temps que té assignada la plaça definitiva en aquests dos centres i que se n'haurà de desplaçar. Ara jo crec que la posició de l'Ajuntament hauria de ser igual de sensata i no jugar doncs, a fer la rosca en el partit del govern perquè doncs, convé, eh? Sinó doncs, pensant en el bé de la població. Nosaltres pensem que l'Ajuntament el que hauria de ser molt respectuós amb el que opinin el claustre de professors i l'AMPA respecte doncs, a aquest tema de tots dos instituts. Pensem doncs, que si els dos instituts creiem que no és necessari, l'Ajuntament ens hauria de recolzar una mica amb això. En tot cas, sempre això, respectar la voluntat de les famílies i el claustre dels dos centres.